Hoy vamos a disfrutar de una comida enorme para miles de personas que se ha preparado a base de alimentos que se tirarían, como esta patata que es fea, pero está perfectamente buena. Lo que hay que hacer es introducir el sentido común en el sistema de producción de alimentos. Aquest ha estat només un dels missatges que s'han donat aquest dissabte en motiu del primer gran dinar a Barcelona 2014. Des de primera hora del matí, un centenar de voluntaris han transformat prop de 2 tones d'aliments recuperats que han cedit a empreses, entitats i pagesos en un exquisit menú de sopa de verdures i macedònia. En total s'han preparat 5.000 racions gratuïtes que s'han pogut degustar a la plaça dels Àngels. Aprovecharlo todo y no tirar las cosas porque cuesta mucha faena de hacerlo y aparte de eso pues hay mucha hambre en el mundo también y también se necesita pues para otros sitios. No vol dir que alguna cosa va a la brossa, però normalment no. Normalment procuro comprar-lo justet, perquè tal com estan les coses ara. A vegades no ens donem compte del menjar que tenim, aquest trosset que se'ns està fent malbé, d'aquest menjar que ens ha sobrat una mica. Doncs amb aquestes coses el repte nostre és dir, escolta'm, ja pots reaprofitar-lo, pots fer-te coses molt bones, inclús molt millors que en el seu estat original. Sovint comprem més del que necessitem, o aprendre a conservar bé els aliments. Hem perdut molts hàbits de cuina i coneixements que abans teníem i ara no els tenim. Llavors a vegades se'ns fan malbé aliments perquè no els coneixem prou. És important valorar el menjar. El gran dinar organitzat per la plataforma Aprofitem els Aliments, amb el suport de l'Ajuntament de Barcelona, ha recordat que cada català llança 35 quilos de menjar a l'any i que, tot i que la producció és 1,5 vegades la demanda existent, milions de persones pateixen gana cada dia.